La comparsa Llauraors dona el tro d'eixida per a la Capitania Cristiana amb la festa llauradora d'aquest cap de setmana. Una comparsa que ja compta amb els primers preparatius i moltes ganes de gaudir de tots els actes que encara estan per vindre. Estem celebrant el dia d'avui perquè és una manera d'arrencar la Capitania que ja ens tocava. Estem tots molt il·lusionats. La festa ja teníem ganes de tindre-la, sobretot per la nostra comparsa i per tots els amics que han vingut avui així per estar amb nosaltres. Estem arrencant la Capitania amb molta il·lusió, amb ganes de festa, que això és festa. Bueno, espectacular. Així ja veus que la gent, a la mínima que li dius, apunta a un bombardeo. I així estem orgullosos de ser llauraors i de muntar festa per tot el que vulgui. Viva Llauraors! Avant Llauraors! La trobada ha servit per a calfar els motors de les primeres festes postpandèmiques dels moros i cristians a la ciutat d'Ontinyent. Jo comencé la comparsa en 2020, encara tinc el tall penjat, no l'he gastat. Vull dir, i crec que és el primer dinar que tinc així amb tanta gent. Jo tinc ganes de conèixer les festes des de dins en aquesta comparsa i d'arrencar la Capitania. L'ambient molt bonico, molt bé, tota la gent amb moltes ganes de festa i molt bé. És un moment de reencontre, de ganes, de que ve l'estiu, de que venen les festes i de que es comença la festa ja per fi, que ja era hora, amb ganes i amb molta il·lusió. Així, els llauradors han donat peu als primers preparatius de la Capitania Cristiana que pròximament obrirà una entrada inoblidable i molt esperada per tots els ontinyentins. Ja tenen moltes ganes, molt de temps que hem estat parats i al final la gent ja té ganes, ja va il·lusionant-se, ja estan altra vegada replegant els platges que hi ha que treure la Capitania. La gent té moltes ganes. Estem a l'expectativa de que ja comença, ja arranca, pront anem a tindre la publicació, ja ho tenim tot ahir. La gent a poc a poc està imbuint-se, està ajudant tota la comparsa, vull dir, en pro de la capitana, que tenen ganes de voler-la baixar ja per Daniel Gil, no sols nosaltres, sinó tot el poble, perquè, ostres, la primera comparsa, el primer càrrec que veuran després de tants anys, ostres, la veritat és que nosaltres tenim ganes, esperem fer disfrutar al poble i jo suposo que reis més encara. Menjars, filaes, marxes, amics, coneguts i moltes ganes de festa han sigut els ingredients que han estat presents a aquesta enjuntada tan esperada per a tots. Este año es el año. Por fin voy a independizarme. Después de un tiempo saliendo juntos, es momento de vivir juntos. Somos un miembro más en la familia. El piso se nos queda pequeño. Vamos a buscar una casa de campo. Los chicos ya tienen su casa. A nosotros esta se nos queda grande. Vamos a mirarnos un pisito. Capitalia Inmobiliaria te ayuda en todas las etapas de tu vida.